que els he demanat. Però s'ha vist que primer deus complir ta voluntat. Que jo ningú sóc. Només sóc la veu que has elegit per a ser aquell que els duga tot allò que has fet i dit. Gràcies, Déu. Moltes gràcies. Sóc ton humil servidor. Ajuda'm entre els judeus per a ser. Som conversors.